El menjador escolar que volem és un menjador escolar que posa la vida en el centre, la vida de les nostres criatures, la vida del nostre territori, per tant de les nostres llauradores i la vida del planeta. I de tot això s'ha d'encarregar l'administració, perquè al final són elles les responsables, no? O les titulars d'obligacions perquè aquestes coses passen, no? Perquè la compra pública alimentària tinga criteris de sostenibilitat, perquè es complisquen els objectius de desenvolupament sostenible, que en la mesura en què tu promogues una compra pública sostenible estàs fent que els ODS es complisquen i de cara a estar alineades en estratègies europees més àmplies. El menjador escolar que volem no pot estar supeditat als interessos de les grans multinacionals. Ha de ser un menjador arrelat al territori i basat en aliments frescos, locals i de temporada. La despesa anual en compra pública per part de les administracions públiques pot arribar fins a 2.000 o 3.000 milions d'euros a l'any. I una altra cosa molt important és que siga un menjador capaç de garantir el dret a l'alimentació adequada, sana i sostenible per als nostres xiquets i xiquetes. Les cuines de les escoles públiques poden i deuen garantir l'accés a una bona alimentació en l'etapa escolar.